Al 1980, un estudi fet amb més de 3.000 voluntaris de 20 ONGs dels Estats Units va descobrir el que s'anomena l'eufòria del voluntariat. Una explosió d'endorfines que el voluntari allibera en ajudar els altres i que li provoca un sentiment de felicitat. 25 anys després, a la Fundació IRES ho hem posat a prova. Benvinguts al projecte Endorfina. Per fer l'experiment, ens vàrem posar a la pell de 3 voluntaris literalment. Els vàrem col·locar una GoPro per comprovar com actuen les endorfines que generen en realitzar el voluntariat. Per detectar visualment el seu grau de satisfacció, també vàrem posar GoPros a les persones de la Fundació que reben el seu suport. El Ramon té 61 anys i havia estat director d'Organització i Qualitat a Gas Natural. Fa 1 any i mig que tenim la sort que col·labori amb nosaltres a la Fundació IRES i ens ajuda a l'equip tècnic, els professionals que treballem amb les persones, en els serveis, a millorar l'eficàcia, l'eficiència d'aquests serveis i la qualitat d'atenció que oferim als usuaris. Pues soy Laura, tengo 30 años, estoy estudiando Educación Social y me vengo unas tardes, 2 tardes a la semana aquí al Castel en Familia a acompañar a las monitoras que hay aquí haciendo actividades y estoy con los niños y juego con ellos y me divierto, aprendo mucho de ellos aprenden de mí también, eso espero, y nada. Em dic Miquel, soc creatiu, treballo en el món de la publicitat, justament perquè estar en aquest món necessito aportar alguna cosa positiu a la societat. Diuen que això allibera moltes endorfines i ho provarem avui. No necessites una habilitat especial, simplement empatitzar amb aquestes persones, ajudar-los amb el que puguis, guiar-los al màxim, donar-los els consells que vegis oportú i ja està. M'ho he passat realment superbé. Jo no sé comptar endorfines, però al final el que sí que sé és que quan vinc aquí els dimarts a l'IRES, doncs m'ho passo bé. Subidón de endorfina, Després d'una exhaustiu anàlisi dels resultats, podem concloure que, si algú vol ser una mica més feliç, millor que no es quedi a casa comptant endorfines. Viu el voluntariat a la Fundació IRES.